La reivindicació de la identitat històrica, cultural, social i econòmica valenciana centra la campanya del partit Identitat del Regne de València. Inicien el seu projecte demanant que es canviï el nom de Comunitat Valenciana pel de Regne de València, defenen l'arribada de l'AVE i també el transvasament de l'Ebre. Identitat del Regne de València reivindica la història i la cultura valencianes. D'una banda, proposen canviar el nom de Comunitat Valenciana pel de Regne de València. De l'altra, reclamen el reconeixement de la llengua genuïna. Defendre la llengua valenciana, la genuïna llengua valenciana. I en acabant, aboguem per una educació des de la infància que fonamenta en els devers dels xiquets ja des del principi de respecte a la persona. També demanen que arribi l'AVE i el transvasament de l'Ebre. Destacar concretament el transvasament de l'Ebre i l'arribada de la plegada, en aquest cas, de l'AVE en aquesta legislatura. I per l'altra banda també volem més seguretat ciutadana, més vivendes de protecció oficial per a la joventut, que fa molta falta. Identitat pel Regne de València es presenta al Congrés per les 3 províncies i al Senat per València i Castelló.